de l'hospital no treballa avui perquè tothom està de pont. No sé. Bueno, ja veurem què passa. Ja sabeu que des de Sanitàries en Lluita cada setmana fem un comunicat a la premsa que llegim aquí una mica per recordar que estem en lluita i per recordar que sortim cada dimecres, tot i que avui és dijous perquè ahir era festa. Llavors us llegeixo la nota de premsa. Aquest dijous farem un punt i seguit en les concentracions a les portes dels centres, sense que això vulgui dir que marxem de vacances. Potser no sortirem de manera sistemàtica cada dimecres, però estarem amatents per donar resposta a les agressions que patim habitualment durant els mesos d'estiu en forma de tancament de serveis a tots els nivells. Bàsicament a primària, però també a molts centres hospitalaris on es tanquen llits i es redueix la programació habitual. Aquesta és la conseqüència de tenir plantilles curtes, dimensionades molt per sota de les necessitats reals que imposa un sobreesforç al personal que queda als centres, que a més aquest any ha de recuperar l'activitat suspesa per la pandèmia. Fins aquí tindríem el panorama normal de cada estiu, sense oblidar que continuem mantenint empreses que fan negoci amb els nostres diners. Venent-nos serveis com la neteja o el transport sanitari, que haurien de ser de gestió, provisió i titularitat pública, com tota la sanitat. Si a tot això hi afegim la coronapaga o el contracte amb Ferrovial, l'escenari que queda ens obliga a mantenir la flama de la lluita i per això continuarem mobilitzades treballant noves convocatòries per aquest estiu i preparant la vaga general sanitària per parafrasear l'agenda, como va dir Allende, mucho más temprano que tarde. Per acabar, dir que hem rebut resposta, ja sabeu que la setmana passada, el dimecres a la tarda, vam anar a la conselleria per demanar una reunió a la consellera de Salut. Doncs la resposta a la sol·licitud de reunió amb la consellera és que lamentablement no té temps de trobar-se amb nosaltres. Té l'agenda molt atapeïda, pobreta, i no pot, no té temps. Llavors, entenem que hagi de fer moltes rodes de premsa per rentar la imatge del seu departament i que les treballadores no hem estat mai una prioritat per ella, però podria dissimular una mica. Allende va dir, sigan ustedes sabiendo que mucho más temprano que tarde se abrirán las grandes alamedas por donde pase el hombre libre para construir una societat mejor. Per tenir una societat millor, nosaltres hem de tenir els serveis bàsics públics, com és l'educació, la sanitat i els serveis socials. És indispensable això per poder tenir una bona qualitat de vida. Això no ens preocupa als que manen, només ens ha de preocupar a nosaltres. Per això és important que totes les que estan aquí, gràcies per venir, això d'entrada, hem de transmetre a les nostres companyes que la lluita no s'acaba, que és que estem en lluita, és que hem de sortir al carrer perquè ens va la nostra salut i el nostre treball, és que a més juguen amb nosaltres. No sé si això ho tenim clar o és que ens oblidem, no sé què ens passa a les sanitàries, però sempre ens passa igual, no? Que som incapaços de mantenir la lluita dia tras dia. Dit això, el dimecres que ve ens tornem a veure aquí a les 12. Avui, evidentment, no podem tallar la Gran Via perquè són molt poquetes, però, bueno, espero que el dimecres siguem moltíssimes més i estigueu atentes perquè la setmana que ve és possible que convoquem, o per la setmana que ve, dimecres o dijous, o per la següent, que convoquem o una manifestació o també parlàvem de fer una cadena fins a l'Ajuntament i, bueno, ja us anirem dient, però de totes maneres, si alguna de vosaltres no rep la informació, podem fer algun grup, tenim grups de WhatsApp on us pot arribar la informació. Més que res ho dic perquè nosaltres ho enviem cada setmana a les associacions professionals i a tots els sindicats i comitè, però potser a vosaltres no us arriba. De totes maneres, tornarem a dir al comitè d'empresa que faci
un enviament massiu perquè ells tenen el correu de totes nosaltres i llavors que ho tornin a convocar per dimecres vinent i que comencin a dir que segurament hi haurà o una manifestació o una cadena fins a la plaça de l'Ajuntament. Doncs, dit això, si alguna persona voleu parlar, teniu el micro obert. També estaria bé que, no sé, que alguna de vosaltres que esteu a les plantes, perquè jo treballo al laboratori i la situació és diferent, que poguéssiu dir com us trobeu, si heu notat que les vostres demandes d'alguna manera es responen o què sentiu.